La militància de Junts per Catalunya decidirà en una consulta els dies 6 i 7 d'octubre si el partit ha d'abandonar el govern després del cessament de Jordi Puigneró com a vicepresident de la Generalitat. Fins divendres, més de 6.000 militants d'arreu de Catalunya podran decidir si volen o no que Junts continuï formant part de l'actual govern de la Generalitat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dimecres 5 d'octubre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Nous passos del programa de resiliència d'ONU Habitat a les Terres de l'Ebre. Aquest dimecres ha tingut lloc la primera reunió de treball amb representants del teixit econòmic, social i institucional del territori. El Tossal del Rei ha estat el punt de trobada de desenes de persones d'arreu del territori Sénia, ubicat en ple parc natural de la tinença de Benifassà i on conflueix geogràficament i políticament des de fa segles València, Aragó i Catalunya. El Tossal és el punt d'encontre cada any de la festa que organitza la Mancomunitat Taula del Sénia. L'Ajuntament de Morella treballa en l'elaboració d'un projecte per a posar gespa artificial al camp de futbol de la fàbrica Giner. Des del Morella Futbol Club i els Ports Futbol Club es considera una actuació necessària per les condicions climatològiques de la zona i l'augment de l'ús del camp. Del 21 al 24 d'octubre, el pavelló firal de Remolins acollirà la 7a edició del Festast, on assistiran els millors cuiners i reposters de Catalunya. Com a novetat, també hi haurà una zona amb actuacions musicals i activitats lúdiques. Aquest dijous comença la consulta de Junts a la militància per decidir si es queden al govern o marxen, tot després de la crisi de confiança entre la formació i Esquerra Republicana. Fins divendres, més de 6.000 militants de tot Catalunya podran decidir si volen que Junts continuï formant part de l'actual govern de la Generalitat de Catalunya. Junts per Catalunya decidirà entre dijous i divendres si surt del govern de la Generalitat. Ho farà amb una consulta als més de 6.000 militants de la formació. Tot va començar quan Junts va demanar al president aragonès que se sotmetés a una qüestió de confiança durant el debat de política general al Parlament. Això va desencallar amb la destitució del vicepresident del govern, Jordi Puigneró. Junts assegura en un text introductori la pregunta que Esquerra ha incomplit l'acord de govern. Els militants podran respondre a la pregunta «Vols que Junts continuï formant part del govern?» amb tres respostes, sí, no o en blanc. Donant compliment al mandat congressual es formula la següent pregunta. Vols que Junts per Catalunya continuï formant part del govern de la Generalitat de Catalunya, de l'actual govern de la Generalitat de Catalunya? I la resposta, sí, no o en blanc. Si hi ha voluntat d'acord, pots arribar a un acord. I per tant, nosaltres, si hem volgut córrer, no és per fer cap ultimàtum, i això li vam explicar al mateix president de la Generalitat. No hem rebut cap contraproposta. El 52% ho ens necessitem tots i ens en sortim junts. Dic el 52%, la gent, o això no ens en sortirem. A les Terres de l'Ebre, diversos càrrecs ja han desvetllat el seu sentit de vot. A la banda del sí se situen la diputada aldeana Irene Negre o el director del COMEVE Batiste Forcadell. En canvi, aposten per sortir del govern els consellers nacionals de Junts, Rai López i Caritat García Selma, i el regidor de Junts a l'Ajuntament d'Amposta, Manel Macià. Tot i que la majoria de càrrecs electes i orgànics de les Terres de l'Ebre no s'han volgut posicionar, en un article a la web imaginaradio.cat afirmen que tots els directors territorials, entre altres, aposten per quedar-se al govern. A Catalunya, consellers com Victòria Alsina, Jaume Giró o Lourdes Ciuró ja han assegurat que votaran per la continuïtat al govern, igual que ho han fet Josep Rull, Jordi Sánchez o Joaquim Forn. En canvi, la consellera Gemma Geis, Francesc de Dalmases o Josep Rius s'han mostrat contraris a continuar. D'igual manera que l'expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont, que ha retuitat una piulada on se demana sortir del govern. Més qüestions sobre política. L'alcalde de Batea i diputat del PSC, Joaquim Paladella, creu que la militància de Junts votarà a favor de seguir al govern. Amb tot, el socialista creu que l'última crisi només demostra que no s'està governant el país.
L'alcalde de Batea i diputat del PSC, Joaquim Paladella, afirma que l'última crisi entre Esquerra i Junts només constata que fa molt de temps que no s'està governant el país. Paladella creu que la militància de Junts votarà a favor de mantenir-se al govern. Es pregunta què passarà després. Per tot plegat, ha demanat al president Pere Aragonès més sentit de responsabilitat i decisions dràstiques, és a dir, l'expulsió de Junts del govern i la convocatòria d'eleccions si és necessari. Jo, com a alcalde, que t'he dit que he deixat molts anys, a mi em passa una cosa pareixuda o similar i no sóc el president de la Generalitat, jo ja hauria pres decisions molt abans. El que és evident és que ara estem pendents de que facin una campanya dins de Junts per a que decidisquen les bases del govern de Catalunya, que tu ets responsable. Vull dir, això no té sentit. Per tant, jo, del president de la Generalitat, si sigués allò, ja hagués pres moltes decisions, ja fa molt de temps, ja fa molt temps que hagués pres la decisió. Bueno, pues la que sigui, si cal, és que s'han de prendre decisions pensant en Catalunya. Si cal fer eleccions, se fan eleccions, i si cal governar minoria en apoyos puntuals, com si li estan brindant d'un costat i de l'altre, pues ho faig, però el que no pot ser és continuar d'aquesta manera. Això és impossible, quan ja s'ha comprovat que un govern així no tire. A més, Paladella ha remarcat la importància de poder aprovar el nou pressupost de la Generalitat si no es volen deixar d'ingressar més de 3.000 milions d'euros. En aquest sentit, el diputat ha ofert el suport dels socialistes per tirar endavant els comptes. Un pressupost que hauria d'incorporar els diners del Fons de Transició Nuclear, tot i que Paladella tornarà a portar al Parlament que el territori pugui rebre, com a mínim, el 50% del nou impost. Jo, com a diputat del territori, me veig absolutament l'obligació de lluitar-ho fins al final. Ho he portat al ple en moció, hem presentat ara la proposta de resolució al debat de política general i ara ho porto a la comissió. I crec que jo tinc tota la confiança del món de poder guanyar. Per tant, encara estem, perquè estan fent el reglament, estem a temps i espero que el Parlament de Catalunya insti el govern de la Generalitat a que estos, com a mínim, el 50% d'aquests fons se queden al territori, perquè jo crec que és que tot el que més és molt injust. I torno a repetir i ho subratllo, no puc entendre que diputats d'aquí del territori puguen defensar que el 80% d'aquest fons se'n vagi a fora d'aquestes comarques. No puc entendre, quan tenim moltíssimes coses a precari, l'Hospital de Moret, paguem o no, està fatal, les carreteres, estem parlant del desdoblament de les carreteres, bueno, doncs no es vol fer. Bueno, encara no han començat les obres de l'hospital i, a més, les podem allargar tot el que de l'hospital Verge de la Cinta. D'altra banda, Paladella ha tornat a demanar a la Generalitat que aprovi un reglament per permetre la crema de restes agrícoles com han fet la Generalitat Valenciana i el govern balear arran de la nova llei estatal de residus i sòls contaminats. La política està per resoldre els temes, per resoldre i per solucionar els temes, no per crear problemes allí que no n'hi ha. I per tant, bueno, doncs el que han de fer és fer la feina. El problema és que no es fa la feina en això, en transició energètica. Bueno, ja t'he dit que n'hi ha, podríem repassar tots els departaments i n'hi ha un munt de resolucions, moltíssimes, que no estan per resoldre. Estan els temes tots encallats. Aquest dimecres ha tingut lloc la primera sessió de treball del programa de resiliència d'ONU Habitat. Recordem que les Terres de l'Ebre és el primer territori al món on s'avaluarà aquesta capacitat d'adaptació als reptes globals. Nous passos del programa de resiliència d'ONU Habitat a les Terres de l'Ebre. Aquest dimecres ha tingut lloc la primera reunió de treball amb representants del teixit econòmic, social i institucional del territori. La jornada ha permès presentar el programa i identificar els principals reptes i oportunitats que tenen les Terres de l'Ebre. Un treball que la coordinadora d'Aliances i Incidència Política d'ONU Habitat, Rosa Surinyac, ha assegurat que es podrà exportar a la resta de territoris. La importància d'aquest projecte ja no és només el que venim a fer aquí a Terres de l'Ebre o quin és l'escenari que en podrem treure, que esperem, mirarem el calendari, però que esperem doncs, que d'aquí un any i poc doncs, puguem tenir no, això, un escenari a presentar, sinó com repliquem el que estarem, tot aquest procés que estarem fent aquí també amb altres regions. És a dir, la cooperació, la solidaritat entre diverses regions del món és el que realment veiem que fa avançar i fa prosperar els diferents territoris. En aquest sentit, la directora general de Nació Digital i Agenda Urbana, Maria Galindo, ha apuntat que el programa permetrà veure el paper que juga la digitalització per al reequilibri territorial. El que pretén és posar aquesta visió en el 2050 i com a través dels dos grans eixos de la digitalització i aquesta necessitat de ser molt més resilients, molt més sostenibles davant del canvi climàtic,
podem aconseguir generar oportunitats per l'equilibri territorial, per generar oportunitats de veritat a tot arreu, no només a Barcelona i a la seva àrea d'influència, sinó a tot el territori de Catalunya, per poder ser econòmicament avançats i competitius. Un dels casos que tindrà especial interès serà Ascó, que s'ha de preparar per a l'etapa postnuclear, però també es posarà el focus en la regressió del Delta o en el despoblament de zones interiors de l'Ebre. Albert Salvador és el delegat del govern a l'Ebre. Que és un projecte que va en absoluta consonància en aquella decisió, si voleu, implícita, que vam fer com a territori, que és que al final basar la nostra estratègia de desenvolupament territorial baix un paraigüe d'un vector que sigui sostenibilitat. No? I creiem que això és una declaració de principis. El programa ja treballa amb la recollida de dades per concretar en 2 anys les accions a fer a les Terres de l'Ebre. Entrar a formar part de la reserva de la biosfera serà molt més fàcil a partir de l'aprovació del nou reglament de l'ENS. Des del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, l'òrgan gestor de la marca, volen potenciar que més empreses es sumen a aquest paraigua. A hores d'ara hi ha 180 empreses amb el segell i volen arribar al 500.000 amb aquest canvi normatiu a finals de l'any vinent. Territori, sostenibilitat o qualitat són alguns dels valors que representa la marca Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre, els segells que utilitzen les empreses adherides. A hores d'ara n'hi ha al voltant de 180. Des del COPATE, l'òrgan gestor de la marca, han impulsat un canvi al reglament perquè sigui molt més fàcil adherir-se a la Reserva de la Biosfera. Intentarem posar les condicions per a que a finals del 2023 aquestes 180 empreses acreditades se convertixin en 500 empreses acreditades. Pensem que en el que estem treballant estem facilitant les condicions per a que així sigui i puguem incrementar de manera important les empreses acreditades. Per tant, al final podrà dir aquesta percepció de marca de la Reserva de Biosfera de les Terres de l'Ebre. Simplificar el procés d'acreditació de les empreses i dels productors. I d'altra banda, una novetat que ens ha de permetre, en el nou reglament, acreditar usuaris que ara no tenien la possibilitat de fer-ho. Allò que podem oferir diferencial les Terres de l'Ebre respecte a altres territoris del país o de l'estat espanyol és això, la marca Reserva de la Biosfera entesa com una marca de qualitat, però també entesa com una marca d'una diferencialitat pel que fa al tractament tant del turisme, del producte d'artesania o del producte agroalimentari. La intenció és simplificar el reglament per atraure a més empreses. A partir de la seva aprovació hi haurà una divisió en 4 blocs. Producció primària, productes elaborats, establiments hotelers i restauració i una novetat, grans esdeveniments d'alimentació. És la certificació de grans esdeveniments culturals, socioculturals, d'alimentació. Aquí entrarien les fires, les jornades gastronòmiques, esdeveniments culturals. També se vol incentivar la incorporació d'establiments de restauració, ja que consideren que juguen un paper clau a les Terres de l'Ebre. Entenem que la restauració i tot el que és la gastronomia de les Terres de l'Ebre és un gran aparador dels productes de l'alimentació. Entenem que han de tindre un paper clau en aquesta promoció d'aquest producte agroalimentari de les Terres de l'Ebre. A més, en aquests moments, el Departament d'Acció Climàtica està resolent les sol·licituds de les ajudes dels fons europeus Next Generation, en què s'ha atorgat més d'1 milió d'euros per a la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre. I a Morella, l'Ajuntament, a través d'una empresa de control de plagues, ha dut a terme tractaments de prevenció contra la processionària en les principals zones de pins de la localitat, minimitzant així en la mesura possible l'aparició d'aquestes erugues i bosses durant la primavera, amb el consegüent perjudici. I és que aquest tipus d'eruga, que a simple vista sembla inofensiva, pot danyar els pins provocant la seva defoliació també. És un perjudici per les nostres mascotes i poden generar problemes cutanis en les persones, sobretot en els xiquets. És per això que aquesta setmana s'han estat treballant en zones com l'Alameda o els voltants de l'escola infantil, polvoritzant els pins per evitar l'aparició de larves i la seva proliferació. Este és el quart any que ho fem i la veritat que ha sigut un tractament que ha donat molt de resultat als 3 anys anteriors perquè no hem tornat a veure en els pins de l'Alameda més processionària. No?
És un tractament que se fa, pues que el que fa és impregnar els arbres per a després quan vingui la papallona, la larva, pues no se pugui agarrar i per tant no eliminar tota aquesta plaga que teníem tots els anys així de processionari en els pins de l'Alameda. Com sempre és un tractament que es comencem de bon matí, comencem allà a les 7 per a fer primer la zona de la guarderia i la zona del col·legi, de tal manera que quan arriben els xiquets jugant arriba el professorat i pares, pues ja no hi hagués cap problema per a que puguen accedir als centres, no? I després se continua per tota la pinada de l'Alameda, junt al castell, i ara també el que van a fer és la zona de les autocaravanes, que altres anys també han vist poses, així com el camí del cementeri. Morella posarà a Gespart artificial al camp de futbol. Així ho anunciava l'alcalde Ramsès Ripollès durant la renovació del conveni de col·laboració amb el Morella Futbol Club i els Ports Futbol Club. L'acord també preveu la millora de la pista multiesport de la fàbrica Giner i millores en el bar del camp de futbol. El Morella Futbol Club i els Ports Futbol Club renoven el seu conveni de col·laboració amb el consistori per continuar treballant en la promoció de l'esport a la localitat i organitzant esdeveniments com el Campionat de Futbol 3 Ciutat de Morella. El nou acord també preveu millores en la pista esportiva i el bar del camp de futbol, així com en la remodelació del camp amb la instal·lació de gespa artificial. El césped natural, doncs, ja en queden ben pocs de camps, entre altres coses perquè té un cost de manteniment altíssim, molts de problemes tant en el consum hídric com en les temperatures invernals, els canvis de temperatura que a més tenim en la fàbrica Giner, i així doncs, també els hem tractat amb aquesta qüestió, no? De que estem treballant en aquest nou camp de césped artificial i que això doncs, seria un gran projecte del qual doncs, se beneficiarien els dos clubs i en definitiva doncs, tota la gent que va practicar esport, que és el que volem des de l'Ajuntament i també l'objectiu dels clubs, no? Que no és altre que afavorir la pràctica esportiva. Des de la directiva veuen aquest projecte com una bona oportunitat per al club, ja que suposa una important millora de les condicions del camp i també de la pràctica esportiva. Veiem que això és un projecte molt ambiciós, però és fonamental per si on estem. El cost de l'aigua és molt gran, mai pot estar al camp perfecte, a l'hivern se gela, i això sí que és fonamental. I dic el mateix que teu, del camp de futbol és molt necessari tindre el césped artificial en la comarca perquè nosaltres estem venint molts de xiquets, en aquest moment, per exemple, tenim dos camps que no es podem quasi utilitzar i estem carregant els camps d'això, estem carregant molt d'entrenaments i molts de partits. També es valorava el suport a les festes que es duen a terme al llarg de l'any amb el suport de l'Ajuntament i les millores previstes al bar del camp de futbol, ja que són un gran fons de finançament per al club. Les festes, el Morella les vol portar a cap doncs, per obtindre recursos, no? Obtindre recursos i poder tirar avant tots els gastos que tenim durant l'any. Este any doncs, la idea era de poder intentar arribar a pagar els gastos de desplaçament pels jugadors, que se puguen traure el màxim possible, han fet la iniciativa de les camisetes, el sorteo del viatge al Caribe, a poc volem anar fent coses doncs, per tindre un autofinançament, no? I poder portar tota la temporada el més digne possible. Esports ens basem molt en l'economia, és de la gent del gasto dels bars, i fer una zona tancada dins de la fàbrica Giner doncs, seria una millora molt important que també tindrem com a club. Així, en les pròximes setmanes començaran els treballs a la pista esportiva, es repararà i es farà el tancament de la zona de bar, mentre el consistori treballarà en el projecte de remodelació del camp amb gespa artificial. El Tossal del Rei ha estat un any més el punt de trobada d'excursionistes d'arreu del territori sènia. Seguint la tradició, el primer diumenge d'octubre es celebra una trobada popular entre la gent dels 27 municipis que formen part de la Mancomunitat Taula del Sènia. Aquesta serveix per recordar la llegenda que diu que els tres reis dels antics regnes d'Aragó, Catalunya i València
Es reunien per parlar dels assumptes comuns sense haver de sortir del seu territori. I és que el Tossal, ubicat a més de 1.300 metres d'altitud, és el punt geogràfic on s'uneixen els tres regnes. Així la festa s'organitza a través dels ajuntaments de Vall de Roures, la Sénia i la Pobla de Benifassà amb la Mancomunitat de la Taula del Sénia. Comença de bon matí amb diverses sortides perquè els participants puguen pujar a peu, en bici o amb cotxe al Tossal. Allí es fan els parlaments i en acabar es baixa a Fredes, on un dinar de germanor tanca la jornada. El Tossal del Rei antigament va ser un punt molt important políticament, però ara més convertit en un lloc emblemàtic, nexe d'unió, punt de caminades i centre d'aquesta jornada de convivència. Que representa la germanor que tenim i el que vol representar la Mancomunitat de la Taula del Sénia, que és la unió de pobles de diferents comunitats autònomes, de diferents províncies, però que a l'hora de la veritat tots som el mateix tipus de persones, mateix tipus de gent, parlem la mateixa llengua, ens entenem perfectament i passem un dia, pues, la veritat, molt agradable i molt a gust aquí tots plegats a Fredes, en la col·laboració dels tres ajuntaments, i pensem que és una festa perfecta que representa la nostra Mancomunitat. Realment la festa del Tossal del Rei és una festa molt entranyable per a la Mancomunitat i molt simbòlica, perquè este lloc on s'uneix les tres comunitats autònomes, pues jo crec que reflexe perfectament el que és l'esperit de la Mancomunitat. No? Jo vaig tindre la sort de tropeçar en aquesta festa fa uns anys i l'he disfrutada molt. Ahir està fet comèdia en aquesta festa. Però representa germanor, representa vore amics, representa vore gent que fa un any que no veus, representa felicitat. A Fredes està clar que són les dues festes, les festes majors on venen tots els veïns, però la segona festa més important, a part de les patronals, és la festa del Tossal a Fredes, perquè en un poble que vivim 12 o 14 persones, trobar-me avui a dinar 150 o 200 persones, més tota la gent que ha pujat al Tossal, doncs per a mi és de gran satisfacció. Jo crec que tots som la mateixa gent i això és molt important. Este punt de la part de lo que és Catalunya, València i l'Aragó, sentir-nos tots uns i sentir-nos en germanó, crec que això és bonic i això ho tenim que seguir mantenint sempre. Tres anys després que celebres l'última edició, Tortosa tornarà a acollir festes. La Fira Alimentària de les Terres de l'Ebre arriba a la setena edició amb un programa replet de les estrelles culinàries catalanes i ebrenques, amb horari ampliat fins a les 11 de la nit i una cinquantena de marques. Del 21 al 24 d'octubre, el Pavelló Firal de Remolins acollirà la setena edició de Festast, on hi assistiran els millors cuiners i reposters del panorama ebrenc i català. La Fira Gastronòmica de les Terres de l'Ebre torna a Tortosa tres anys després i ho fa en un nou format per potenciar encara més el producte local. Per primer cop s'ocuparà tot l'espai del pavelló en uns 40 estants que albergaran una cinquantena de marques. L'horari també s'amplia fins les 11 de la nit i es recupera l'espai del mercat de Tortosa. Així, tant professionals com visitants podran interactuar. Hi haurà una zona de show cooking en sessions de cuina en viu, un altre espai de maridatge de vins de la DO Terra Alta i, com a novetat d'enguany, una zona d'actuacions musicals i activitats lúdiques. Torne a ser i vagi un pas més enllà pel que fa a ser un aparador dels productes quilòmetre zero del nostre territori, on la gent pugui anar a gaudir amb el menjar de casa nostra, amb els productes de casa nostra, i també a aprendre o a viure les experiències que ens aportaran els diferents cuiners i cuineres elaborant plats i veient també com fan tota aquesta mostra. L'entrada al Festast és gratuïta i els tíquets per a degustacions tindran un preu que oscil·larà entre els 2 i els 6 euros. Es podran adquirir de forma presencial i, per primer cop, també a través de l'app mòbil del festival. I del 23 al 25 d'octubre, Festast també coincidirà en les jornades Gastroebre, que enguany van dedicades a la cuina dolça, la pastisseria i les postres. Temps pels esports i comencem amb la mirada posada al bàsquet. El Club Bàsquet Cantaires Tortosa buscarà la primera victòria lluny de la seva pista, la segona del campionat. Els tortosins jugaran diumenge a les 12:30 contra el Sant Pere, equip de Lleida. L'equip de Jordi Adell arriba amb la moral alta després de superar la selva.
El Club Bàsquet Cantaires Tortosa buscarà la primera victòria fora de casa en el partit que disputarà a la pista del Sant Pere este diumenge a les 12:30. Els tortosins arribaran amb la moral alta després de guanyar la Selva la setmana passada. Lluís Bel, capità del conjunt de la capital del Baix Ebre, valora l'encontre. Ara ens toca un altre desplaçament a Lleida, Terres de Lleida, diumenge al matí, contra un equip que és molt fort físicament, té un bon joc interior, pel que sabem. El seu joc exterior força moltes penetracions, no tenen un gran excessiu bon tir de 3, però bueno, basta que ho diguéssim perquè este cap de setmana faiguen molts triples. Però bueno, nosaltres intentarem seguir la nostra dinàmica, seguir uns bons entrenaments que ja portem des d'inici de la pretemporada i bueno, en el nostre treball intentant aprofitar els nostres avantatges intentarem aconseguir la primera victòria fora de casa. Ara mateix, el Club Bàsquet Cantaires Tortosa ocupa la 8a posició amb 3 punts, mentre que els lleidatans són tercers amb 4 punts. Els amants dels esports de les dos rodes tenien una bona excusa que és cap de setmana al Matarranya. La Freixneda ha albergat una nova edició del trial del Matarranya, una prova puntuable per al Campionat d'Aragó i que va constar de 9 zones naturals i un indoor al mig del poble. Raül Guimerà es va endur la carrera de TR1 mentre que Mario Nicolau va guanyar el títol en la categoria TR3. La passió pel gas i el motor ha tornat enguany a la Freixneda i és que les zones naturals i la plaça major de la població van acollir el passat dissabte 1 d'octubre una nova edició del trial del Matarranya, una prova que va reunir més de 40 pilots procedents principalment d'Aragó i Catalunya i en la qual els pilots del Matarranya van fer un gran paper. Va ser un trial que la veritat que vam tindre molta participació, va ser una prova del Campionat d'Aragó, vam tancar en 46 pilots i bueno, molta participació també del públic, d'aficionats, i va ser una jornada, podem dir, que molt, perfecta, ens va fer molt bon temps i la veritat que vam disfrutar tots molt. Una carrera que va combinar les zones naturals en les zones indoor i que va tindre una gran participació de públic. Vam fer 9 zones naturals, vale, i més una índora a la plaça perquè el públic que no se volia arrimar a la muntanya pues, pogués disfrutar allí i donar pues, molt caliu a dintre el poble també, que hi hagués un bon ambient. I després, pues, bueno, les altres zones van ser un total de 10 zones, 2 voltes i 4 hores i mitja de competició, que, bueno, que va ser bastant dur perquè al final pues, també feia bastanta caloreta. Esta no és la primera vegada que la Freixneda albergue una prova puntuable per al trial d'Aragó i és que la població del Matarranya té una llarga tradició i afició en el món de les dues rodes. La Freixneda és un dels pobles d'aquí del Matarranya que té molta tradició, que de fa molts anys ja hi ha un trialero que és Ramon Bello, vale, que el vam tindre pues, com a aficionat de lujo, va estar seguint-nos tota la carrera i la veritat que, bueno, que sí, que hi ha moltes zones, és un terreno que coneixem, un lloc on les zones pues, bueno, se donen molt de sí, però això els pilots ho agraeixen perquè va quedant unes zones en unes seccions molt dificultoses, sense perill, però que van fer disfrutar molt a tots els pilots. En TR1 la victòria va ser per a Raül Guimerà, que va estar acompanyat al pòdium per Sergio Puyo i David Millán. En TR3, victòria i títol per a Mario Nicolau, que va estar acompanyat al podi pel seu fill Àlex Nicolau. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 5 d'octubre. Que tinguen una molt bona nit.